La decisió, home, pues molt mal, no? Perquè en este cas en este cas costes el no poder reparar el que són els passejos. I a part d'això, si volen reparar, té que ser a costa nostra. I a part, pues, i se té que demanar una concessió i el tràmit este tarda un any, pues la veritat que estem parlant de que més d'estiu tranquil·lament podem veure els passejos pues, en la forma en què estan ara, o sigui, a tots desfets. Això crec que és una mala política, no? És una mala decisió política, perquè això és una decisió política, i crec que és una mala decisió perquè, clar, així, els pobles que avui en dia estem a la costa, pues un de la font més gran d'ingressos és el turisme. O sigui, no és una simple borrasca. O sigui, així s'han ajuntat molts factors, el qual han fet que el temporal Glòria vagi sigut tan devastador com ha sigut. I que se tornen a donar tots aquests factors en una altra borrasca, pues, home, podien passar molts anys o has tingut un segle i no tornar-se a donar. Però, bueno, no n'hi ha diners per tot. I ells van a centrar-se en reparar túnels i en alguns dels casos costa. Així no és clar. I no entenem el per què. A veure, així no sabem com es pot menjar això quan l'Estat de cop a repet dona 60.000 milions d'euros a fondo perdut als bancs i ara que vinga una catàstrofe, que estem parlant de reparar la platja, que tenia escarena, de reparar dunes perquè no invadisca a travegar l'àvia dins els camps ni faci malbé collites, i estem parlant de reparar passejos. Una cosa que la disfruta tot el món que ve a la platja. I això aporta un capital econòmic als pobles i a la zona molt important. De moment anem a agotar la via diplomàtica, se pot dir així, no? Anem a parlar primer així en els polítics que estan, en aquest cas, encarregats d'això, d'ací de València, perquè per al centre d'emergències, a poder parlar amb ells, i a veure ells d'alguna forma que intercedisquen amb l'Estat, perquè això no té nom,